Què passa, penya? Com estem passant l'estiu? Que estem passant bé, no? Mireu, tio, los Pebet i Marieta tenim tantes ganes de regalar-vos esta samarreta que han fet per la cançó de l'estiu que han pensat de fer un sorteig. Per variar. Quin és el sorteig? Molt fàcil. Resulta que volem fer un vídeo en imatges de tots els concerts que farem l'estiu, que a més farem un fotiment. Què volem que féssiu si és possible? Pues que anéssiu a algun dels concerts que trobareu aquí a la nostra pàgina de Facebook i que quan estéssiu allí vos féssiu un selfie o que féssiu un col·lega i que vos filmen i estiguéssiu allí ballant, votant, xalant o fent el que vos dona la puta gana. La qüestió és que volem fer un vídeo d'imatges nostres i vostres. Pues envió un vídeo o què? Whoa yo yo, whoa yo yo, whoa yo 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 yo, whoa yo yo.